extraterrestre i el combustible còsmic. A l'abril, números vermells. Al maig, números vermells. Al juny, números vermells. Al juliol, també, números vermells. Números vermells, números vermells. Des que vam començar l'any, tots els mesos han anat així. Com s'explica això? Com pot ser que el negoci vagi tan malament? Per això us he convocat urgentment. Hem de trobar una solució. Aquesta és la Kotomi, la persona que gestiona els banys Enohana. És una noia amb molta empenta que s'ha fet càrrec tota sola de tirar endavant aquests banys tan vells que semblen d'una altra època i que han perdut el favor dels clients. Quina garra que té! Es pot saber què hi pintes tu aquí, Nia? Què passa, si no dic res? Et penses que no ho sé, que no ens penses ajudar gens? Només has vingut perquè hi havia te calent i galetes. Deixa-la estar, Mayuko. El que necessitem ara és un cop de mà. Fins i tot l'ajuda d'un extraterrestre tan esverada com la Nia és benvinguda. En la nostra situació... Dóna'm més te! Ja en tens prou. I la teva habitació, Mayuko? Mentre no sortim dels números vermells, no tindrem pas diners per arreglar-la. Em sap greu, de debò. Ai, no et pensis que ho dic per renyar-te, maca, sinó perquè treballis per nosaltres fins que aconseguim millorar la marxa del negoci i tinguem diners per fer les reparacions. Que treballi? Treballs forçats. Ja ho diuen, no te'l faràs, te'l trobaràs. Mira qui parla! Escolti, senyoreta Kotomi, és veritat que no es pot dir que el negoci vagi gaire bé, però tenim força clients habituals que venen a banyar-se aquí cada dia i no em sembla que la situació sigui tan desesperada. No sigui l'ús, Yoshiaka. Si ens conformem amb la clientela fidel que tenim, ja pot estar segur que el negoci se n'anirà a l'aigua. I si no som capaços d'oferir algun reclam nou, ja ens en podem oblidar de captar nous clients. Per això el tema de la reunió d'avui és què podem fer per renovar els banys Enohana. Algun reclam nou, com ara un bany d'escuma o un bany amb massatge elèctric o una sala amb karaoke? No tenim diners per invertir en aquesta mena d'instal·lacions. El que cal és fer servir el cap. Potser... Té alguna idea? Potser no és tant com una idea, ben mirat, però he sentit dir que del fons del cràter en surt una mena de líquid inflamable desconegut. És veritat això que dius. Els nens extraterrestres d'aquestes negatives d'aquella zona estaven entusiasmats amb aquest descobriment. Si la Nia sap on és, serà molt més fàcil el que he pensat. A dins del cràter, diu? Sí, potser podríem fer servir aquest líquid del cràter en lloc de la llenya i l'oli pesant que fem servir ara. Però, escolti, vol dir que no és massa perillós fer servir aquest líquid misteriós que surt del cràter? Això, fins que no ho haguem provat, no ho sabrem. Si fent servir aquest líquid podem reduir els costos, potser sí que valdria la pena provar-ho. I tindríem un bany escalfat amb un combustible extraterrestre. Es diria el bany còsmic Enohana. El bany còsmic? Enohana, has dit? Sí, ara ja ningú no s'estranya que hi hagi extraterrestres a la Terra. Però per als amants dels ovnis, la zona del cràter d'Enohana és un lloc molt especial. El que hem de fer és aprofitar-ho per atreure nous clients. Els amants dels ovnis. Actualització de la pàgina web en temps real. Escolti, oi que serà vostè, Yoshiaka, el cap de l'equip que anirà a buscar aquest líquid misteriós? Sí, és clar que sí. I tu, Nia, també... Nia? Oi que tu faràs de guia fins al cràter? Quin vol. I després la Mayuko ens ajudarà... Jo també hi aniré. Molt bé, us estarem esperant amb impaciència. Tingui el dinar per tots tres. Oh, moltíssimes gràcies. Que li passa res, Yoshiaka? Ostres, que fort. En Yoshiaka ha deixat de funcionar de sobte. Bé, doncs així, fins després. Vagin amb compte. Sí. Molt bé, doncs. Avui fa un dia magnífic. Ho aprofitem per treure'ns del davant tota la bugada, iaia? Sí. Senyor Yoshiaka,
Sí? No troba que la Kotomi és una noia fantàstica? Sempre tan eficient i tan enèrgica. Sí. Des que la conec sempre ha sigut així. La primera vegada que va venir als banys només era una estudiant acabada de sortir de la universitat. I llavors ja era la noia treballadora i eficient que és ara. Aquestes carmanyoles ens les han donat perquè ens les mengem quan haguem acabat la feina, no? Sí, tinc ganes, tinc morta de gana. Que content que se'l veu en Yoshiaka avui. Zona de residència d'extraterrestres de castes negatives. Ben mirat, si t'hi fixes bé, ja és un lloc ben estrany, aquest. De tant veure-ho ja no hi parem atenció. Com que ja fa gairebé 20 anys que va passar allò. Això tant és, ara. Cap on cau el lloc aquest on surt el líquid que anem a buscar? A veure si el trobem de pressa i podem dinar d'una vegada. Però què dius ara, Nia? Si ets tu qui ens hi ha de portar. Jo? Però si jo només vaig sentir uns nens que deien que havien trobat líquid d'aquest, no en tinc ni idea d'on és. Què? Segur que és en algun lloc més enllà de les barraques. Si anem preguntant, segur que ho trobarem. Què? Mirem de preguntar-los a aquells nens? Ai, d'acord. Tot sigui pel dinar. Hola! Escolteu, que sabeu on és? Aquest lloc que hi ha per aquí que surt un líquid de sota terra que s'encén. Què? Un líquid? No ho sabem. Aquesta senyora no té cap antena al cap. Oh, és veritat, no té antena. Ei, senyora, com és que si és extraterrestre no té cap antena al cap? Que rara, no? Que ridícula que estàs. Atac de Godzilla! Que maleducats. Mira qui ho diu! Ei, vosaltres! Esteu buscant el líquid, oi que sí? Sí. Pel que he sentit és cap allà, al lloc d'on surt aquest líquid. Ostres! Espero que no plogui. A partir d'aquí sembla com una jungla, això. Vinga, a veure si ho trobem. Sí. Ei, Yoshiaka, no li sembla que ja podríem començar a dinar? Encara no. Fa un moment t'has afartat de galetes, no? Tinc gana. Espero que no duri gaire la pluja. És d'home, aquest rellotge. I, a més, sembla que ja està molt bé. No ho hauria dit mai, que al fons del cràter hi hagués un bosc tan espès com aquest. És que jo hi vinc de tant en tant, aquí. Per veure si trobo alguna cosa que ens pugui servir pels banys. Caram, que treballador.
Bé, és que ja fa molt temps que treballo als banys Enohana.